Ai, Basilio, ha sentit un ruïdo entre les matorrals. Carmina, què és això? Ai, això, què passa ahí? Ai, és una càmera sense estabilitzador. Compra't un estedi, collons! Ai, mira, Basilio, el tupé! Ah! Quina marca és? És Sony! És un blanc màgic! Ah! Totally red. Hola, chico, Paola abajo, yo no guapo. On és el concert? És així? Refotre! Això què és? Brillo, brillo! Això què és? Refotre! Tranquils, li faré un solo. Vinga. Brillo, soc un monstro, tarda molt en arribar, per tu. Te vaig a fer un solo. Podries haver fugit, però no, ahí t'has quedat. Brillo, Un solo, te vaig a fer. Ai! Solo! Solo! Poderós. Solo! Un solo! Un solo! Ai, refotre! Grupis, veniu pa que sí, que mos menja totes. Abajo està boníssim, Paola abajo està boníssim. Silenci, ara n'hi ha silenci. Macoll, mira el que han trobat. Han trobat així la pista del delito. Digues, McDonald's. Pareix una guitarra de country o d'algun melódico valenciano. Crec que perseguim un monstruo que se dedica a matar cantautorets valencianistes. S'ho mereixen. I ara una pel·lícula taquillera. Ui, la taquilla. Ara estaria guai d'eixir en 2 mans per així, però de sorpresa. Així serà una pel·lícula taquillera. On estan les mans? A veure on estan les mans. On estan les mans? On estan les mans? On estan les mans? Hola? Mans? Eixiu ja. Ara, vinga. Ah! Soc la teua taquilla! Que siga l'última volta que te deixes un hàmster així tancat, que fa una peste que te mors. Ah, deixa-ho estrangular! Soc molt carinyosa. Ui, pues és guapo. Ale, va, que s'ha d'obrir coses. Obri la cosa esta. Aparta, que prepara. Clica. Espera, mira quina força que tinc. Però pega en ganes, home. Soc el capitán Haddock. Ostres, ho has trencat, no saps ni com. Ala, va, obri ahí la lona esta. Que baixo també. Espera, aparta, Basilio. No trenques això! Que no vas pagar tu. A la primera. Toma, ahí, a la primera. Coño, pongo la hacha, pongo la bala. Espera. Donde pongo la hacha, pongo la bala. Ahí va. Nyac! Nyac! Així va d'obrir coses, taquilla. Ostres! Ulala! Qui és? És un tio que no es troba molt bé. Vaja, no sabia que Basilio havia faltat. És que ara les escales són en Xina. Així, estos que han obert coses han mort, però jo res fa presagiar que obriga això i muiga. Però bueno, anem a veure. Vas a morir! Ostres! Que mala pata, no? Però agarraré això i tancaré. Soc una lladra. Soy pelirroja. Redhead. Oh! Oh! El meu exmarit! Soc Basilio i vinc del futur. Bueno, del passat. Bueno, no sé. Hòstia, vas a morir. Ah, bueno, lo que diu Paperet, vamos. Hola, benvinguts al programa d'interiorisme. Josep, què estem veient així? Estem veient una parella que fa com si ho fera... Este plano ja l'he vist. Sí, és una porta modelo HB5 de 1,90. S'estilen les portes lacaes blanques. Sí. I en el pom de color transparent. Transparent, això és molt coent, molt vuitantero. Però anem enrere. Ahí va, toma. Quin pecat, quin assassinat. Ficar ixe paper pintat. Ixe paper pintat deixa de gastar-se en els anys 60. Tota la raó. El casal de llit dorat ja no s'estila. Mereixen morir. Eso es una película de emocions first. Es una película con cuarta dimensión. La cuarta dimensió. I què passa ahí? Que estan fent unes cames tan armant que estan tots matant-se ahí fora. A la quarta dimensió! Ah! L'ha tirat! Внимание! Говорит и показывает Москва. Работают все центральные каналы телевидения. Смотрите и слушайте Москву. Un film de 70 metres, chill o rama, tria. Ullals de Sueca.
Chiqueta, ya sabes de nadar y vine así a expurgar. ¡Toma! Llegonáis, ¡hala! ¡Toma! Chico, mala bestia. ¡Toma! A collir cebes tenías que vindre un día. ¡Toma! A collir cebes. Pero la mala brosa, no a mi, mala bestia. Toma! Mira qué plano més gratuït. Això ja no se duix a roba interior i algú de ma abuela. Es que no sabía que venía a grabar. Les curiosidades de morir. Toma això! Ah, clar, la pel·lícula és Chilla o Rama. Però estilla prou, Ja vaig a... Mira per ahí, veuràs com esta aigua és mutant. L'aigua dels ullals és molt mala per la salut. No, esta aigua és bona. Cristo, entra. Oh! Mira l'aigua, Cristo. Rasputin. Bona pa venir. Bona pa venir, dime. Bueno, hola, Jo sóc un expert i vaig a beneir l'aigua. A veure? Això, amorra't ahí, piló. ¡Oh! ¡Que mos mira! He visto cosas que creeríais que no existen. No, la frase no és així exactament, però bueno, dona igual. Riberencs, aneu en cuidao en l'aigua. Els efectes de l'aigua de l'Ullal. De Sueca. Amórrate al pilón. Algo me está pasando. ¡Ah! Ja que veure la joventut, lo bé que s'ho passa avui en dia pel carrer. Basilio, està ploguent. Bona reina. Està aixina, chirimiri un poquet. Vaig a encendre'm el peta este. Ens centramos en el cas d'esta xiqueta, que diu que ha vist dos mans que l'han atacat. En què te fa amb el coll, xiqueta? Tu el que vols és que vinguem així, per això t'inventes lo de les manetes ixes que t'atrapen. És veritat, no és ninguna invenció. Mira, vaig a xamar així. Mira, xiqueta, Basilio no té la paciència. I que ara sí que plou, que ara sí que plou. És que Basilio és molt dur. Hauràs de perdonar-li. Estàs bé? No, tinc un poc de caquera. És que m'ha fet algo que estava caducat. Mira, ja a mi me la bufa lo de les mans, perquè jo així estic fumant en un lloc tancat, perquè no m'afecta la legislació vigent, saps? Me vaig. És que Basilio és molt dur. Hauràs de perdonar-li. Estàs bé? No, tinc un poc de caquera. És que m'ha fet algo que estava caducat. Això m'ho has dit i no fas més que repetir les coses. Eres molt palissera. Au. Ai, faig com si me n'anara... Vine un poquet. Així és una farlopa, me'n vaig. No m'abandones. Esta dona no té moltes llums. Però deixa-la estar, que està claríssim que no té massa moltes llums. Que no té llums, ixa tia. Ai, pues sí que té llums. Lámparas Tormo. Halógeno, halógeno. 120.000 vatios de luz y color. Ya no destilen estas lámparas de lágrimas, A la lampa, la lampa, la lampa, la lampa, la lampa, la lampa. Caroline, ves a la luz, Caroline. Aquí a totes. Xiqueta, no vegues esta merda d'aigua dels ullals. En esta mà superpoderosa la trenque, el got. I en esta altra mà t'oferís l'aigua de Riola, que és molt més bona que la de Sueca. Vinga, veu, el sentarà bé. Conta'm, què t'ha passat? Pues, moltes gràcies, però per què tens el pas trencat? Per què? Perquè una volta vaig intentar parar el tren en la meua mà dreta. Vaig dir alto i el tren no va parar. Collons, que mal que fa. És prou tonto, també, valent i tonto eres, no, això no hi ha que discutir-ho. Mira, xiqueta, jo crec que hauries d'alçar-te i donar-li feina al càmera que està gravant. És que no vull calçar. No sé, alça't un poquet. No vull calçar-me perquè m'ha pixat i no vull que se note, perquè és que ha fet un xarquet així baix, un xarquet. Ja, això és sinònim de por, però no tingues por. Levanta-te i anda. Espera, mira, va, ai... Sí que m'ha pixat i he deixat un xarco. No tingues por, no tinc por. Jo no tinc mai por, però vull tindre por, però tu no tingues por.
Pues un plan pau tonto. Tinc el piu en se s'enflama. És el més romàntic que m'han dit mai. Mira, me'n vaig. No tinc que tindre por. Ui, això què és? Com es guiten? Facial? És un facial? Ui, que bonico. No m'ho havien fet mai, facial. Ah, és sang! Soc l'espíritu de Basilio. Ah! Zoom out. Encén llum. Encén. Gasto. Gasto. Pobreza energética. Ale, a gastar, a gastar, a gastar en hivern llum a manta, Iberdrola, diners per l'IBEX 35. Encén llums ahí. Tec! Ah! Refotre, xiqueta. Refotre, xiqueta. La llum. Ai. Oh, quantes voltes hem repetit aquest plano? No et sigues més llum, xiqueta. Tinc por a la llum, tinc por a la llum. Ho ha fet bé. Ja va ser com un Basilio va descobrir la seva por, que era als faros del cotxe. Mira que lleig. Vaya, aquí no hay playa. Vaya. Menuda rave, menuda rave, Basilio. Estem super a tope. Això no n'hi ha ningú que ho fastidie. Tens paper, Basilio? Ja he arribat, jo sóc el monstru, vinc a passar fi a tota aquesta música. Quin antro de perversió. Animació 3D. Chupacàmera. Vinga, la fiesta que no pare perquè el monstru està fora. Està fora el monstru. Està fora. Està fora el monstru, veieu. Veus, els arbres està fora. Tarda poc. Veieu, algo va passar. Twerking. Ai! Obri, ja estic dins. És que me transporte. Vaja, entra per la porta. Cardat, el cardat. Xiques, que por que tinc, me redeus les ales. Brillo, no se n'aneu, que vinc a abraçar-vos. Hacks, abrazos gratis. Déu meu. Espera. Tu, xiqueta. Aparta, que és perillós. Tu, aparta, xiquet, que és perillós. S'ha acabat la festa, s'ha acabat el programa, tots. Aparta tu, malparit. No, aparta tu, jo sóc de Vox. No. Aparta't. Ai, refotre. El feixisme és el combateix. Eres un xenòfobo. S'ha acabat el programa, tot el món al carrer, tot el món fora. Ya no n'hi ha res que veure. Señoras y señores, se suspende la fiesta en el Ateneo Sueco del Socorro. Vayan saliendo con calma. Sí, perquè bàsicament el monstru no va cara a aire, podeu anar lentos. Ladies and gentlemen, the end. No passa res.